Al trio Les Baules som la soprano Marta Casals, la guitarrista Lubitsa Vukvic i la violoncel·lista Laia Domènech. Ens vam conèixer quan estudiàvem a l'ESMUC, l'Escola Superior de Música de Catalunya, i al cap d'uns anys vam voler formar un grup amb repertori propi. La música és com una cadena, que baula a baula uneix una generació amb la següent. Nosaltres formem part d'aquesta cadena, i per això som Les Baules. Toquem cançons populars de la península Ibèrica, algunes molt conegudes, com La Dama d'Aragó o Negra Sombra, i d'altres potser no tant, com Morenica, que és d'origen sefardí, o Els Esclops, que és una dansa de la Vall d'Aran. Col·laborem amb compositors actuals que ens versionen les cançons. De moment hem treballat amb Jordi Nus, Maria Camahort i Lluís Gual. Cadascun d'ells, amb el seu estil particular, ens dona molta varietat al repertori. El nostre objectiu és aportar el nostre granet de sorra en la difusió del folklore, buscant un equilibri entre la tradició i la modernitat per donar vida a aquestes cançons i fer que el nostre llegat cultural segueixi ben viu. L'arrel del que fem és la tradició popular. És música feta per ser tocada i escoltada en viu. També ens podeu trobar a les xarxes. Seguiu-nos per estar al dia de totes les novetats i acompanyar-nos en aquest viatge musical. Tenim moltes històries per explicar.